Per què ens costa parlar de quan no estem bé? Què passa quan no ens sentim bé? Quan tenim algun tipus de malestar psíquic o emocional? Tenim referents per saber què ens està passant? Tenim normalitzat parlar-ne? Quin és el paper dels mitjans en tot això? Parlen prou de salut mental? Ho fan d'una manera que ens sigui propera? Hola, soc l'Aladina Zouzi, soc periodista i soc aquí perquè dediquem un moment a parlar sobre els mitjans de comunicació. Tot el dia estem exposats a la informació que generen els mitjans i encara que no llegim habitualment un diari ni estiguem pendent de les notícies a la ràdio o a la televisió, la informació que ens arriba per Twitter o que ens envia algú per WhatsApp normalment prové d'un mitjà de comunicació. Perquè si configuren la manera com veiem el món, més val estar alerta perquè no ens donin gat per llebre. Després d'un any de pandèmia de la Covid-19, la salut mental guanya més espai en l'agenda informativa i comencen a sonar les alarmes. La pregunta que es planteja en desenes de titulars és: es tracta d'una altra pandèmia? Els efectes en la salut mental de la Covid-19 són més invisibles que els propis de la malaltia, però en canvi són els que s'allarguen més en el temps. Vivim al quart país del món on més ha empitjorat la salut mental en el que portem de 2021. Ho diu un estudi d'Ipsos pel Fòrum Econòmic Mundial que s'ha publicat justament avui. Podríem analitzar cada cas en particular, però en línies generals podem dir que la salut mental està guanyant espai als mitjans. Però si la tensió creix ara, és que potser no teníem cap mena de malestar emocional o psíquic abans de la Covid. Les dades ens mostren que sí, que és una problemàtica anterior a la pandèmia i que, de fet, no para de créixer. Però més enllà d'això, per què és important parlar de salut mental? De vegades, que els mitjans no parlin d'una determinada qüestió porta a que tampoc en parlem les persones. Segons el catedràtic de Teories de la Comunicació, Miquel Rodrigo Alsina, els mitjans de comunicació es converteixen en proveïdors d'identitats amb què les persones es van sentint identificades o diferenciades i els permeten, a més, trobar un cert suport en l'adscripció a unes determinades identitats. Més enllà d'això, de poder-nos reconèixer en unes determinades identitats, el tema de fons és que els mitjans construeixen la nostra realitat. Però què vol dir ben bé això? El teòric de la comunicació James Cary ens plantejava que llegir un diari, més que un acte informatiu, és un acte ritual. Llegim les notícies no tant per actuar d'una manera determinada en funció del que diguin, sinó com a espectadors, per fer-nos una idea de com és el món. Per Cary, la comunicació és la base de la comunitat humana. Produeix els vincles socials, falsos o no, que uneixen les persones i fan possible la vida compartida. La societat és possible gràcies a les forces d'unió de la informació compartida que circula en un sistema orgànic. La comunicació és un procés simbòlic en què la realitat es produeix, es manté, es repara i es transforma. La comunicació, en aquest sentit, no es limita a la que fan els mitjans. La nostra realitat la construïm a través de la comunicació amb les persones que ens envolten, a casa, al carrer, al sistema educatiu, però també als mitjans, que tenen un paper molt important en configurar la nostra manera de veure el món. Quan els mitjans no mostren una realitat, pot semblar que no existeixi. Hem vist moltes reivindicacions en aquesta línia. Per exemple, el col·lectiu On són les dones, que va començar a comptabilitzar l'escassa presència de dones als espais d'opinió dels mitjans. Nosaltres el que fem és, si recomptem l'opinió de les dones, és perquè considerem que és molt important per aparèixer nosaltres com a subjectes capaces de generar opinió. També hem vist aquesta reivindicació pel que fa a la diversitat sexual i de gènere, que reclama que les persones LGTBI siguin visibles i no només de formes estereotipades o dramàtiques. És així, falta molta educació, falta visibilitat, evidentment, no és una visibilització trans, perquè no ens visibilitza com a subjecte polític. Se'ns utilitza per fer riure, per fer plorar, per generar emocions, però com a personatges. Una persona trans no és un personatge. Una persona trans és una persona. També des del moviment antiracista s'està posant sobre la taula que, a diferència del que pot semblar a través dels mitjans, la nostra societat no és només blanca i que cal comptar amb la veu de persones racialitzades o migrants, especialment quan es parla de la seva realitat. Las personas migrantes que vivimos en España también tenemos
una opinión sobre lo que está sucediendo y esa opinión no se tiene en cuenta ni tampoco el trabajo que realizamos las persones migrantes. Com plantejava en un article sobre la literatura infantil l'activista pels drets civils Marian Wright Edelman, és difícil ser allò que no veus. Això val pels exemples que hem vist, però també per molts altres. Podríem parlar de qüestions de classe, de diversitat funcional, d'edat i també, clar, de salut mental. Qui ha abordat aquesta qüestió en concret és Obertament, una entitat formada pels principals agents socials de l'àmbit de la salut mental a Catalunya per lluitar contra l'estigma. En el darrer informe del seu Observatori de Mitjans i Salut Mental asseguren que, utilitzats com a font central d'informació, els mitjans no només reflecteixen actituds i valors de la població, sinó que prenen part donant-los forma. Tant és així que els mitjans han jugat un paper crucial, per posar un exemple, a l'hora de trencar prejudicis i mites sobre la comunitat LGTBIQ+, o les persones amb VIH. Pel que fa a la salut mental, tot i els avenços en els darrers anys, encara hi ha molt de camí per recórrer. En els vídeos de Gat per Llebre, que hem dedicat al sensellarisme i a les protestes, vam estar parlant sobre com els mitjans emmarquen la realitat. Llavors pensàvem en com diferents factors influencien la creació d'aquests esquemes mentals que fem servir els i les periodistes per copsar una realitat que és inabastable i transformar-la en notícies concretes. Però el que hem de tenir en compte és que, un cop convertits en notícia, aquests esquemes també condicionen la nostra manera de llegir la realitat. En definitiva, com explica la professora Guy Tachman, els mitjans condicionen la nostra manera de conèixer el món. Amb l'objectiu de difondre informació que la gent vol, necessita i hauria de conèixer, els mitjans informatius difonen i configuren el coneixement. Tenen el poder de donar forma a les opinions dels consumidors sobre temes que desconeixen i poden servir com a context en què els consumidors de notícies debaten el significat dels esdeveniments. D'acord, els mitjans condicionen la nostra manera d'entendre el món que ens envolta, però tornant a la pregunta, per què han de parlar específicament de salut mental? Doncs la psiquiatra Clara Bosque, una de les veus recollides a l'informe d'Obertament sobre la cobertura informativa de l'ansietat i la depressió, ens apunta el problema del desconeixement i la desinformació. Quan un pacient m'arriba nou, diu, els primers 20 minuts són per explicar-li bé el que li està passant perquè la gent ve molt mal informada. I amb la por que un quadre depressiu signifiqui tornar-se boig. I no és això. Ni s'ha de pensar que seràs incapaç de portar una vida normal. Simplement et trobes malament i has de demanar ajuda a un especialista. En un article a Pícara Magazine titulat «I si estem trencades abans de caure?», la periodista Bàrbara G. Vilariño assenyalava el problema de la desatenció a la nostra salut mental a partir d'un informe del govern asturià. Què passa quan una persona deixa passar les malalties i dolències fins que ja no pot més? Que potser la situació de dependència sigui massa greu i qui té cura de qui cuida? Aquest no és un, sinó la majoria de casos reals de les dones, que tendeixen a naturalitzar les xacres. Aquest silenci també té un impacte de gènere específic, però com a norma general hem de tenir en compte que si no ens preguntem què ens passa, potser només buscarem ajuda o simplement espai per cuidar-nos quan sigui massa tard. Però si és un silenci que travessa tota la societat, quina és la responsabilitat dels mitjans? I tenen una responsabilitat bàsicament perquè hi poden oferir respostes. L'especialista en habitatge, Peter King, quan pensa en la responsabilitat en el cas de les polítiques públiques, estableix una diferència entre la responsabilitat com a culpa i la responsabilitat com a tasca. Si pensem en la culpa, la responsabilitat està en mans de qui ha causat aquella situació. Això podria donar peu a una discussió infinita sobre quin paper hi han jugat els mitjans, fins a quin punt causen mirades i estigmes o reflecteixen el que trobem a la societat, però potser aquest debat tampoc ens portaria enlloc. Si pensem la responsabilitat com a tasca, en canvi, posem el focus en qui té en les seves mans resoldre la situació. I en aquest cas, els mitjans de comunicació, si bé no són els únics, hi tenen molta responsabilitat. La sensibilització és el que ens pot portar no només a pensar més en la nostra salut mental, sinó també a acompanyar millor a les altres persones. Dani Ferrer, activista d'Obertament, ens diu això sobre l'impacte de la sensibilització. Aquella persona ja té ficat en el cap, ja té l'experiència, ja té el coneixement, per si en alguna ocasió, a la seva vida, en el seu trajecte vital, a la seva vida diària, la seva situació personal, es troba en un moment donat
que una persona pateix una crisi, pateix un brot o pateix un problema de salut mental i se l'ha d'ajudar. També és responsabilitat dels mitjans, i cada cop s'està posant sobre la taula en més àmbits, oferir una diversitat de referents a la població perquè, ja que construeixen la nostra manera de conèixer el món, no ens pensem que el món està format per una sèrie de persones que s'assemblen força entre elles i després unes altres, que no som nosaltres i que ens han de fer pena, por o el que sigui. Però també hem de dir que només en parlar de salut mental no n'hi ha prou. Cal preguntar-nos, com parlen els mitjans dels nostres malestars? La salut mental i emocional és un univers molt ampli i se'n parla de moltes maneres. Obertament han investigat i denunciat durant molts anys l'estigma que associa trastorns mentals amb actituds violentes quan no hi ha una vinculació directa ni tan sols estadística entre una cosa i l'altra. Quan parlem d'ansietat i depressió, però, l'actitud canvia. Quan es parla de violència vinculada a aquestes realitats, sovint és perquè les persones que les viuen n'han patit, no perquè l'hagin causat. A diferència del que vèiem en altres vídeos de Gat per Llebre, en què parlàvem de com els mitjans se centren més en les anècdotes, en els marcs episòdics, que no en el retrat general, aquí trobem la realitat contrària. El darrer informe de l'Observatori de Mitjans i Salut Mental d'Obertament apunta que a l'hora de parlar d'ansietat i depressió, els testimonis en primera persona tenen menys espai que les dades. I si bé la funció del periodisme hauria de ser donar context, per canviar els imaginaris no n'hi ha prou amb això. L'autora de l'informe, Ariadna Rogero, deia això sobre una edició anterior de l'Observatori centrada en el suïcidi. El que abunda moltíssim són les dades estadístiques sobre el tema del suïcidi i l'opinió dels experts, moltes vegades, no? Tant si són acadèmics com si són professionals de l'àmbit sanitari. I això doncs, fa que hi hagi un to neutre, no? En parlar del suïcidi. Llavors, tota aquesta gran quantitat de notícies que tenen aquest to neutre, si els periodistes fossin conscients del poder que té aquesta notícia, si la trasllades una mica cap a aportar quines serien les solucions, quines són les històries en primera persona, seria fàcil en aquest sentit, perquè ja s'està fent, o sigui que virant una mica l'enfocament, seria fàcil que aquestes notícies acabessin fent lluita contra l'estigma del suïcidi i la salut mental. El que diuen des de l'entitat és que no donar prou espai als testimonis en primera persona és una oportunitat perduda de cara a la sensibilització. Com vam veure en el vídeo dedicat al sensellarisme, el que encén els nostres sentiments són les vivències particulars. Sentim empatia per les històries humanes, no per les dades. Ara bé, Guy Tachman ens alertava que tendim a prendre els testimonis com a representacions de tota una realitat i no com a persones autònomes. I fer servir les persones d'aquesta manera ens porta a mirar-les com a pobrissones. El periodista Ricard Ostrell, que explica la seva experiència amb l'ansietat, ho veu així. Per mi, diu, el pitjor són les actituds de condescendència, que et mirin des de dalt com dient «aquest noi no està bé». És el mateix que quan a la feina algú et deixa anar «si estàs estressat, vés a casa i descansa». Ningú, més que jo mateix, m'ha de perdonar ni justificar partint d'un estat que em suposen a partir del que em va passar fa uns anys. I aquest to condescendent es nota quan fas una entrevista. L'estigma, ens diuen des d'Obertament, és la principal barrera de les persones per demanar ajuda en un primer moment, i també perquè puguin recuperar la seva vida i deixar-se de sentir aïllades un cop ja han fet el seu procés de tractament. Toni Santander, vicepresident de l'entitat, reivindica que la lluita contra l'estigma als mitjans passaria per normalitzar, per dir que no passa res i que calen eines per superar-ho. Si sabem que un 30-40% de la població d'edats diverses tindrà problemes d'aquest tipus al llarg de la seva vida, cal explicar-ho sense que algú pugui pensar que estem bojos. Ni ataquem la gent, ni som persones perilloses. I que si et passa, no és perquè alguna cosa no has fet bé, sinó que passa i ja està. I que les persones que ho passem estem dins de la societat, no estem apartats. I això és el que haurien de mostrar, la realitat de les persones que ho han viscut sense que se'ns tracti d'incapacitats. L'estigma passa no només per tenir por o rebuig a les persones diagnosticades amb un trastorn de salut mental. Passa també pel fet que si la imatge és la d'algú incapacitat i apartat de la societat, ens en volem distanciar, no hi volem tenir res a veure. I això porta a que no ens hi vulguem veure reflectits i no demanem ajuda quan la necessitem. Ara bé, buscant la normalitat, tampoc podem frivolitzar la gravetat de l'assumpte. Ansietat o depressió són paraules cada cop més presents en el nostre vocabulari
i posar-li aquest nom a qualsevol cosa tampoc és útil perquè banalitzem aquesta realitat. La salut mental és molt àmplia i, com planteja la psicòloga Lucía Serra, del col·lectiu Radio Nicòsia, hem de poder pensar-la com a tal. Es decir, salud mental no nos dice nada. Es un poco como significante vacío. No podemos tomarlo, no podemos coger lo que es salud mental. Creo que es algo que cada persona debería en algún momento poder considerar. Saber que mi abuela está bien, me hace sentir bien, que puedo decidir sobre si voy o no voy a un sitio, si puedo sentir que participo y que afecto, que puedo modificar mi entorno. No solamente tiene que ver con los diagnósticos o con esas etiquetas que también continuamente resuenan, ¿no? Ansiedad, depresión. Parlar dels malestars no sempre té a veure amb diagnòstics, sinó amb les nostres emocions, que són moltes i canviants. Si els mitjans o les xarxes socials ens ensenyen a compartir l'alegria, potser necessitem que ens obrin la porta a poder compartir-ho quan no estem bé. La fotògrafa Clàudia Serrahima, per exemple, desenvolupa un projecte fotogràfic titulat A plor de pell per tal de normalitzar el plor. És que jo crec que a mi em va passar... O sigui, jo vaig començar tot això perquè tenia un trastorn d'ansietat i depressió i per mi era molt necessari dir una cosa, ha de ser visible perquè si no, no ho podem viure en societat perquè ens hem d'amagar a casa, no? Plorar o tenir-ne ganes no sempre té a veure amb un diagnòstic. És una forma d'expressar-nos i potser està bé que els mitjans també ens ensenyin que podem plorar, no? Els nostres malestars poden ser molt diversos i cal crear possibilitats perquè els hi donem la importància que es mereixen. El repte, però, no és fàcil i potser ni tan sols dins de les redaccions, perquè qui fa les notícies es preocupa per la seva salut mental? Sovint se'ns planteja als periodistes quina relació tenim amb la realitat sobre la qual informem. I ja que parlem de salut mental, potser és important pensar en com vivim aquests malestars des de dins la professió. Cal tenir en compte que existeix un vincle emocional amb la professió periodística que condiciona la nostra manera de viure-la. La investigadora Karin Weil-Jorgensen, que reflexiona sobre el treball emocional dins del periodisme, assegura que, més que moltes altres professions laiques, el periodisme considera la seva feina com una crida. Estan motivats a entrar a la professió per ideals abstractes, que freqüentment limiten amb allò espiritual. Consideren el periodisme com un servei públic i una professió noble. Altres estudis assenyalen l'estrès com quelcom habitual en el periodisme, vinculat a aquesta perspectiva vocacional i també a la demanda horària de la feina. La professora Natàlia Papí Gálvez va fer la seva tesi sobre les dones periodistes al País Valencià i va treure algunes conclusions sobre la professió, com per exemple que el periodista vocacional és un prototip de periodista valorat molt positivament pel grup. Se sol associar amb valors de professionalitat i autenticitat. El seu principal tret és la completa dedicació i disponibilitat. És més, des del model social, el periodisme com a professió significa posseir un cert estil de vida d'acord amb els compromisos socials que implica la funció d'un periodista. El periodisme envaeix o omple tots els espais de la vida extralaboral i aquesta habilitat queda reflectida en el discurs de totes les entrevistades. O com diu el periodista Yeray S. Iborra a l'article de comiat de la revista Deriva, titulat justament Periodisme angoixa, el periodisme viscut des de la crisi del 2008 dona nostàlgia destructiva combinada amb un entusiasme esfereïdor. Moltíssims periodistes hem viscut a la presó del que ens agrada, exercint de perfectes disfuncionals en gairebé totes les altres àrees de la nostra vida. La passió ho ocupava tot. Això es viu accentuat per la precarietat en els projectes periodístics autogestionats, com Deriva, però també ho trobem en els grans mitjans. La periodista Marcabra va guanyar un Pulitzer l'any 2017 com a part de l'equip que va investigar els anomenats papers de Panamà. Però després d'arribar a aquest punt, que sembla un cim de la professió, va plegar. Avui parla de la depressió i impulsa un programa per promoure la salut mental dins les redaccions. Assenyala la problemàtica a una entrevista a Mediacat. Cal qüestionar moltes de les presumpcions que fem sobre el periodista. Per exemple, no es pot ser bon periodista si no estàs connectat 24 hores. O el periodista ha de ser una persona que pugui amb tot. O periodisme equival a estrès. Cal començar per anar a la línia de flotació i trencar aquestes idees. El periodista està exposat a molt d'estrès, molta intensitat laboral i molt d'estímul. Per tant, hem de ser més radicals amb el nostre benestar.
Parlem molt del futur i de la sostenibilitat del periodisme, però poc de la sostenibilitat dels periodistes. No hi ha futur del periodisme sense periodistes saludables. El que cal preguntar-nos és si les persones que fan les notícies no tenen espais o possibilitats per preguntar-se com estan, per compartir els seus malestars i les seves vulnerabilitats, com podran parlar-ne sense que sembli una cosa que li queda lluny tant a qui fa la notícia com a l'audiència? Sovint, el viure a prop segons quines situacions és la porta que ens permet abordar-les d'una altra manera. I potser el que ens calen als mitjans són més missatges com aquest. No deixeu de preguntar-vos com esteu, això és important, i sobretot, si algú necessita ajuda, tampoc que no es pensi que això és una cosa normal, sinó que és molt comuna i, per tant, molt necessari que s'hi faci front al moment en què algú senti algun d'aquests sentiments que avui expressàvem. Sí, efectivament, i que es demani ajuda abans que es cristal·litzi un trastorn que ja sigui molt més complex de tractar. Els mitjans no respondran per si sols al silenci sobre la salut mental a la nostra societat. Hi ha molta gent, sobretot gent jove, que està fent molt per esquerdar aquest silenci i per poder parlar obertament de quan no estem bé i d'allò que ens fa estar malament. Al cap i a la fi, si els mitjans no hi apareixen com habituals les realitats que ho són, hem de pensar que potser han de fer un canvi perquè no ens donin gat per llebre.